Bueno, portem més de 20 dies d'expedició, hem intentat el cim 2 cops, la veritat és que ens ha fet bastant mal temps. Ara sembla que ve una mica de bon temps, a veure si ho podem intentar, però abans d'explicar-vos la història del que ha sigut l'aclimatació en aquesta muntanya, us volia presentar la gent amb la que comparteixo expedició, que són aquests amics que ara us presento aquí al meu costat. Hola, soy Fernando y soy de Granada. Hola, soy Manuel González, Lolo, de San Pedro Alcántara, de Málaga. Soy Pepe Saldaña, soy de Granada. Hola, soy José Enrique Carboné, de Madrid y vivo en Canarias. Hola, soy Miguel Navarrete, soy de Uda, Jaén. My name is Bashir, I live in Hushe, my village. 2002 I'm married. His time 4 sons, daughters. Sí, en Bashir és portejador de Hushe, fa molts anys que el conec i estic molt content que m'acompanyi en aquesta expedició. El Glacier Brun 2 l'hem intentat per la via austríaca de 1956, la via original. És una via en la qual hi ha 4 camps d'alçada, que són molts i que últimament no s'utilitzen, però veient les condicions de la muntanya, que hi ha molta neu i que hi haurà que fer molta feina i que estem sols, el més segur és que haurem d'utilitzar els 4 camps. Fins ara doncs, hem arribat només al camp 2, per una via que és superespectacular i que comença doncs, amb una glacera molt llarga, molt perillosa i que la veritat és que es fa molt pesat i que, com veureu en les següents imatges, doncs, realment l'espectacle doncs, és brutal.